condemnat a mort. Us adorem el Crist i us beneïm. Maria Junpu, com tantes d'altres, es refugia a una població de Xina i es tanca amb l'església. Els soldats que entren al poblat persegueixen els catòlics. És el 20 de juliol. Maten a un grup de noies verges i catequistes. Un grup aconsegueix fugir cap a l'orfenat i salten a un pou. Allí moren asfixiades. Maria Junpu, que plora fent el dol del seu marit, exhorta a tots a confiar en Déu. Els homes armats xafen la porta i els preveres els uneixen a tots davant el sagrari. Preguen. Ella vol fer d'escut del sacerdot Manjin. Ben aviat, una bala li provoca la mort i cau sobre el reclinatori. Un darrere l'altre són assassinats.